simples, que naixen simples, i la gent les mirem, són molt boniques, ens agraden, i com ens agraden tant, posem un obstacle així, posem una barrera per així, no deixem que això sigui d'una altra manera i es converteixen en complexes. Una d'aquestes coses podria ser la llibertat. Jo vaig fer un test en el que jugue en aquesta sensació i podria ser per a la llibertat com podria ser per a altres coses. Tinc una mica de mal al pit, de tant de plorar, de tant de veure com más gente adulta. La simple presència que sempre has tingut va fugint de cor. Si te n'adonares és ben senzill, seria massa tard per tornar enrere. Tinc el cap en pas d'esclatar, els meus peus no saben cap a on anar. Sense tu solo m'he paregut a un objecte estàtic. Tinc que pegar una passa enrere a veure el camí que he après passejat pels teus ulls, trobar la meua infantesa. I li dic, escolta, jo vull caminar per les teues vivències. Desde que te'n vas anar-me plena d'adultez. Please, va. Sí, vinga. Bona nit. Jo m'he llegit el poemari, però pense que m'agradaria llegir-me-lo dos vegades més per a poder disfrutar-lo com cal. Els poemes que he triat és perquè me pareixen bells o sensuals o me ressonen de les meues vivències i també perquè he vist una veu ahí molt forta que m'ha arribat, no? No sé si puc llegir 4 o 5 o... Sí, doncs un poquet, m'haguessin a... Bé, la mar la despulle i la dibuixe nueta. Després vull besar-la. La mar s'ha fet gran. Tants anys de festejar-la i s'ha quedat fadrina. Vull xafigar les sendes, descobrir amagatats, olorar totes les plantes, aprendre música universal. I allà, quan acaba el dia, l'últim raig del sol trobar i observar amb tanta estima que l'horitzó no és pla. Terra, t'he fet pessigolles, bressola en pau el meu descans. Potser també vostre propi, vinga, va, Natàlia. Sí, no? Teniu ganes segur? Sí, pues t'esperava. Vinga, algú més té alguna coseta que... No esperes que siga nostre, no? Això és vostre. Què diríeu a les generacions venideres o algunes parauletes, algun poema important, 2 frases, un trosset d'un text? Us repetís? Sí. Vinga, ho fa vos a la una.
després. Moltes gràcies a tots per venir. És que estava esperant sobre si n'havia... No, és que anem fent. Volíem pensar que si volíeu entre que pugeu i no sé què, nosaltres també podem fer, vale? Multinana han vingut dos, però són més, n'hi ha més gent i fan coses molt boniques, vale? A banda de lo que han fet així un poquet en homenatge a vosaltres, ells fan coses molt xules, vale? Un espectacle també, perquè si alguna vegada sentiu Multinana, aneu a veure-vos. Bé, ara vaig fer un poema que està dedicat al foc. Hòstia, no ho dic. Tio, vale. No, que va, no està dedicat al foc. Ara anem a fer un poema de Tono Fornés, un poema que va musicar al seu dia. Tono Fornés és un poeta de Dénia també i forma part d'un projecte que estem fent ara d'anar musicant poemes de gent coneguda i de gent que no ho és tant per a, pues no sé, per entretindre-nos, per improvisar, per treure cançonetes i per el que ja avui per un poquet del burro de l'escenari. Bé, Tono Fornés té un poema que es diu Dones que caminen de pressa i sona així. Les dones que caminen de pressa tenen un secret que no diré. La lluna no ensenya mai el cul. Les dones que caminen de pressa són enigma, comparable només al de les dones que caminen de pressa. Alguna afinitat? Cap ni una. Fracàs. Però m'agraden les dones que caminen de pressa. He descobert que les dones que caminen de pressa només tenen en comú amb mi que jo també camine de pressa i això, ai, és l'única sola cosa que no ve al cas. He consultat la pitonissa de Dénia i la de Delfos, els tècnics nuclears i els alquimistes. M'han dit unànimes, subornats sens dubte per les dones que caminen de pressa. Ara i per sempre ignoraràs versaire dues coses, el dia de la teva mort i el vell misteri de les dones que caminen de pressa. Les dones que caminen de pressa tenen un secret que no diré. Les dones que caminen de pressa tenen un secret que no diré. Les dones que caminen de pressa són enigma. Les dones que caminen de pressa tenen un secret. La lluna no ensenya mai el cul. La lluna no ensenya mai el cul. La lluna no ensenya mai Si no tenim a ningú i no tenim pressa, anem fent cançonetes entre uns i altres pugeu i anem fent coses. Us apeteix algo pujar ara? Ho farem curtet, ¿vale? Si no, no arribarem al sopar, pues tancar la porta. ¿Vale? Bien, bien, bien. Bueno, va. És un poema meu que
parla d'unes sabates, es diu sabates de pluja. Pues fa no graves, no, és una foto. Vale, un fotillo. I l'he escrit fa molt de temps. Bé, sabates de pluja. Als meus quaderns amague fragments de la màgia. Si no fora perquè ho vaig escriure tot, hauria oblidat la suavitat de les teues celles despentinades. A un altre dels quaderns posa que vaig trobar una foto teua anys més tard. No la recorde. D'haver trobat el títol d'un llibre sí que n'estic segura. Escrit a un marge de la pàgina dels encreuats. Era el títol d'un llibre amb la teua lletra i no la meua. Vas posar nom a una gran nit, la de les teues sabates de pluja. Fa molts anys que vaig tirar eixes abarques que em recordaven l'esbarada i el teu somriure còmplice. Continue enyorant la màgia que hi havia dins meu aquella primavera. Bé, ara acabarem en un poema d'un dels poetes que menys admire, que sóc jo mateix. Desgraciadament, m'agradaria tenir una autoestima millor, però bé. I és un poema que es diu Rauxa sense seny i va, pues, ni parla de la rauxa, ni parla del seny. Deixar-te nua i obrir-me pas poc a poc dins del teu flaire. Ventilar-me pèl a pèl, només en llengua i assaborir-te pas a pas fins a amarar-me. Gaudir lent gota a gota la salmalla tèbia i devorar punt per punt del teu cor tèbia. Et vaig veure al mercat, carxofa meua, i em va ser impossible no tenir-te. Gràcies per vindre, gràcies per no pagar i... Ho deixem així ja, Maria, primero un paret, primero una portaeta, pues continuaríem, no? Moltes gràcies per vindre. Sí, ara li tiro una foto i més enduré.